Com gestionar les bústies. L'organització en bústies és recomanable per a entitats amb un volum elevat de tramitació i un gran nombre d'usuaris. Aquesta tasca l'ha de fer el gestor de l'entitat. Per activar bústies, vés a la secció general i activa l'opció Fer servir bústies a l'entitat. Recorda que en activar les bústies, es crea automàticament la bústia global que conté tots els serveis i cap usuari. Per crear una bústia, accedeix a la secció Bústies i prem el botó Crear bústia. Assigna-li un nom. Pots assignar usuaris o afegir serveis a una bústia de dues maneres. Individualment cercant l'usuari o servei i activant l'interruptor, o mitjançant la importació d'un arxiu. Prem la icona dels tres punts a la part superior dreta de la pantalla i selecciona Importar usuaris o serveis, segons el cas. Decideix si vols descarregar-te l'arxiu buit o el d'usuaris o serveis disponibles que encara no estan assignats. Actualitza l'arxiu i puja'l. Revisa la importació per assegurar que tot s'ha carregat correctament. Si t'interessa exportar la informació d'una bústia, prem la icona dels tres punts i selecciona Exportar usuaris o serveis, segons la teva necessitat. Recorda que eliminar una bústia té implicacions importants, ja que suposa la desvinculació dels serveis i els usuaris associats. A més, un cop eliminada, no es pot recuperar la informació anterior. Si desactives les bústies, deixes de veure la secció però no s'eliminen les bústies ni les seves vinculacions a serveis i usuaris.